La conducció fluvial amb troncs de fusta pel riu Xúquer és una activitat que s'ha practicat en aigües d'este riu, del riu Xúquer, des del segle aproximadament XII fins finals dels anys 60. Hem visitat Antella, on hem après a construir una embarcació i hem après també esta tradició mil·lenària. Anem allà, Antella. Durant més de 800 anys, el riu Xúquer va ser una de les principals vies de transport fluvial de fusta. Avui hem vingut a Antella per recordar part d'esta història i principalment per a recordar un ofici mil·lenari. Leo, què esteu fent ara? Pues estem pelant els troncs preparant-los per a la madera d'enguany, que és d'ací 3 setmanes. Nosaltres ens dediquem a promoure i recuperar el que era un ofici i una activitat que ha sigut mil·lenària durant 1000 anys, des de temps de dominació musulmana. Per a recuperar el que era una tradició i un ofici mil·lenari que ha estat així en Antella i en la Ribera durant 1000 anys, nosaltres vam fundar fa 8 anys l'Associació Cultural Maeros del Xúquer. El que fem és cada any una baixada de fusta per el riu Xúquer, tal com feien antes. No tinguem 100.000 troncs que tenien adés, però a poc a poc anem creixent, anem comprant fusta i anem agarrant d'un poc. El nostre objectiu és això, fer difusió d'un ofici que s'ha perdut i que és molt nostre, és de la nostra cultura, està molt enrelat així. Quanta fusta podia baixar pel riu Xúquer? 100.000 troncs. 100 homes, un viatge de 8-9 mesos fins a Cullera, des de Conca fins a Cullera. Una vegada s'havia tallat la fusta, s'abocava al riu, i al riu n'hi havia que conduir-la. A aquesta gent, als ganxers, se'ls anomena els pastors de fusta. És una metàfora molt bonica. Van pasturant la fusta. Tenien uns apodos. I l'apodo del primer, del cap de quadrilla, era el banderí. Tots tenien que seguir el banderí. Quan arribaven a les hostes del Cabriel, allí resulta que era molt perillós, l'aigua va molt ràpida, i allí inclús la soltaven i ells l'esperaven un poc més avant, perquè no podien anar damunt d'ella, era perillós. Desembarcadero de fusta més important del Xúquer era el Ràfol. El Ràfol estem situats així en Antella i estem a uns 2 quilòmetres d'on està ell. Però era el punt més ben col·locat, més ben situat i més ben ubicat per a repartir després la fusta una vegada arribava. Estem pelant els troncs perquè se sequen i puguen flotar, perquè si no, no flotaran. També construïu estos ganxos, que per a què també serveixen? Sí, en aquest cas no és construït, estos es van repescar del riu, este és original de la seva època. Quin és el teu paper el dia de la Maera? De recader. I què fa el recader? Pues dir mensajes als maeros. Atenció, estem a 100 metres de nuestra parada. The stage smells, tells, hells, bells, misspells, knocks me on my knees.